Bona tarda. Excuso la presència de l'alcalde i de la regidora de Benestar. Algun imprevist ho hem tingut, confiàvem aquí a presentar aquest acte i no he pogut venir per algun motiu seu personal, suposo, perquè estava previst que hi fossin. Estem contents de poder acollir aquest tipus de xerrades que ens van bé a tots i que sembla que són temes que ens costa una mica de voler que siguin transparents i de voler que es veguin, i mai també com ara que ens ho pugui explicar una persona que n'ha estat afectada i que realment és la que ens pot donar la millor visió, perquè les malalties físiques estan comentant ara, les entenem tots, però les que de salut mental que no es veu, tothom és molt tolerant quan passa als altres, però molt poc quan ho ha d'assumir ell mateix i quan ho ha de tractar més properament. Per tant, hem d'estar molt contents de poder-ho tenir a casa i poder-ho tindre de la pròpia mà directa i de poder resoldre aquests temes que ens afecten a tots. Dono la paraula a elles i moltes gràcies per ser aquí tots. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Jo, en nom de l'Associació de Salut Mental Aldara-Sió, us vull donar la benvinguda i agrair en primer lloc a l'Ajuntament d'Agramunt que ens aculli una vegada més i puguem ser aquí entre tots vostès. Fa un any aproximadament, també érem en aquesta mateixa sala quan vam tindre la sort de poder presentar l'associació a la ciutadania d'Agramunt i ens vam proposar la Junta que no seria una sola vegada, sinó que procuraríem fer alguna activitat al llarg del curs o de l'any. Avui és un d'aquests dies i a més tenim la sort de tenir entre nosaltres a la Mercè Torrentaller. Dijous de la setmana passada es va celebrar a Lleida la tercera jornada del Consell Consultiu de Pacients de Catalunya, que per cert la Mercè formava part d'una taula rodona, però no ho dic per això, sinó perquè va assistir-hi el conseller de Salut, senyor Boi Ruiz, i entre moltes altres coses vaig recollir aquestes paraules. Diu, la proximitat al pacient a l'hora de prendre decisions és molt important. Hem d'escoltar tots els que parlen en nom dels pacients, però sobretot hem d'escoltar els pacients. Més endavant, afegeix, creiem fermament que el model sanitari del nostre país és un model en el que tenim problemes comuns i solucions diferents en funció del territori on es produeixen i, per tant, entenem que també els pacients associats a Lleida i les seves famílies han de tenir la seva pròpia veu. Avui la veu serà la de la Mercè. La Mercè Torrentaller viu a Ponts, està casada, mare de 3 fills i de professió delineant. Va sofrir un brot psicòtic i se li va diagnosticar esquizofrènia. És una persona oberta, valenta, sempre disposada a comentar les seves experiències i sobretot ajudar els altres. Ha estat capaç de remuntar la malaltia amb el suport del seu marit, dels seus fills i de l'entorn, incloent l'equip de metges que l'ha portat. És pintora, ha exposat a Barcelona i a diferents ciutats, entre elles Cervera. És escriptora, aquí damunt de la taula teniu una mostra dels seus 2 llibres que ha escrit, Esquizofrènia en primera persona i Esquizofrènia, locura o realitat. Actualment és una persona activa del projecte Obertament, és una lluitadora incansable contra l'estigma i la discriminació que pateixen les persones per raó de tenir una problemàtica de salut mental. Avui tindrem la sort d'escoltar-la en primera persona i ens parlarà de la família i l'entorn envers la malaltia mental. Quan acabi obrirem un torn obert de paraules, si et sembla bé, i quan vulguis, Mercè, dona la paraula. Bona tarda a totes i a tots. En primer lloc vull donar-vos les gràcies per la vostra assistència. Espero estar a l'altura de les vostres expectatives i us vull parlar d'una persona afectada d'un trastorn mental.
Primer que tot, m'agradaria analitzar una mica la paraula salut. Salut, segons l'OMS, és el benestar físic, psíquic i social. El físic ja sabem que ens hem de cuidar i tenim els metges. El psíquic és la gestió de les emocions. Tots a la vida tindrem dols, tindrem pèrdues i hem de saber gestionar aquestes coses. Per tant, tenim els psiquiatres i els psicòlegs i els assistents socials per ajudar-nos amb aquest procés de la vida. I el social és les relacions de nosaltres amb la societat. I quan som persones afectades d'un trastorn mental, de vegades ens aïllem, ens quedem a casa, ens tanquem i tenim, gràcies a Déu, les associacions que són això, la relació que ajuden a la persona a tornar a formar part de la societat com una persona digna. Però quan parlem de malalties mentals, el primer que ens sorgeix és la paraula estigma. Estigma és una paraula que ve del grec, que vol dir ficar etiquetes, fer forat, fer llaga, fer ferida. I aquest estigma el patim de tres maneres diferents, no? Hi ha per una banda els estereotips. Els estereotips són quan d'una circumstància en traiem unes connotacions negatives i les generalitzem. Per exemple, la pel·lícula Psicosis. Quan sortim de la pel·lícula de Psicosis tots creurem que els malalts mentals són violents. Llavors hi ha els prejudicis. Prejudicis què vol dir? Jutjar abans de conèixer. I aquests prejudicis és quan diem tots els malalts mentals són violents, cosa que no és certa. I llavors tot això crea la discriminació. Discriminar què vol dir? Crear distància, llunyania, separar. I ens sentim marginats per totes aquestes coses. Hem de tenir en compte que segons un estudi de la Universitat de València, en aquests moments al món hi ha 450 milions de persones que estem prenent medicaments psicòtics, sense comptar països com la Índia o països de l'Àfrica que aquestes malalties ni tan sols se les contempla. Al contrari, als malalts moltes vegades se'ls tanca a la presó directament. Amb un estudi que s'ha fet, avui en dia els psicòlegs i psiquiatres estan barrejant les xifres d'entre uns 300 tipus de trastorn mental. Si barregem aquestes dues xifres veurem que no ho podem ficar tot al mateix sac. Amb 450 milions de persones és evident que hi ha persones violentes, però no tots són violents. Dieu la violència d'una mare que té una depressió postpart o d'una persona que no es pot llevar perquè és bipolar. Una de cada 4 persones al llarg de la seva vida patirà un trastorn mental. I tots, absolutament tots, coneixem a més de 4 persones. Per tant, hem de tenir en compte que el trastorn mental està a prop de casa nostra. Podem ser nosaltres, poden ser els familiars o poden ser els amics que el pateixen. Però no és una cosa llunyana. El que passa és que a vegades no donem la cara i queden com enfosquides aquestes relacions. I hem d'aprendre a trencar cadenes. A la Universitat de Lleida, en col·laboració amb Salut Mental Catalunya, Terres de Lleida, de la qual formem part la Ondaració, i jo també perteneixo a Balaguer, a l'Associació Salut Mental La Noguera, han fet un estudi durant el 2012 sobre una població de 443.032 habitants a les Terres de Lleida per saber l'abast real de la malaltia mental. D'aquest informe us vull destacar unes quantes coses. Primer, hi va haver
3.453 urgències psiquiàtriques, 7.117 visites per primer cop, 36.374 visites continuades, les persones ja han anat visitant-se. Això sense comptar les visites als especialistes privats i a les consultes particulars, perquè molts per por a l'estigma no van a la Seguretat Social. Hem de tindre en compte que aquestes mesures, vull dir, aquestes dates ens han sorprès. Sabem que al territori de Lleida la majoria d'associacions i de coses que hi ha es concentren cap a la part baixa, cap a Lleida i els voltants. Però, per exemple, hi ha cap a la Vall d'Aran i cap a la Seu hi ha molt pocs recursos per pal·liar tota aquesta situació. Sapiguem com estem actualment és quan podrem exercir polítiques i coses per superar i tirar endavant, però primer hem de saber el nostre estat real. Mireu, per mi la malaltia mental és com la instal·lació elèctrica d'una casa. Si en donem molts electrodomèstics, aquesta instal·lació pot fer un curt-circuit i petar. El nostre cervell és el mateix. Segons l'herència genètica que tinguem, tindrem les cèl·lules del cervell i les neurones més fortes o més fluixes. És la instal·lació elèctrica. Però si això ho sometem a l'estrès i a la manera de ser particular de cada persona, aquesta instal·lació elèctrica del nostre cervell pot fer un curt-circuit i petar. Però gràcies a Déu, així com es pot reparar una instal·lació elèctrica, també podem reparar les deficiències del nostre cervell. Hi ha els medicaments, hi ha les teràpies, hi ha les associacions, hi ha l'acupuntura i l'homeopatia, hi ha recursos. I això és important que trenquem el dramatisme. Una malaltia mental pot ser deguda a moltes coses. El trencament d'una relació, ja sigui de parella, ja sigui un divorci, la mort d'un fill, un accident, totes aquestes coses afecten i la pèrdua d'un treball. Avui dia està molt de moda. Totes aquestes coses fan que a vegades que dormim malament, els trastorns de son també influïxen i tot això crea un món que a vegades ni l'afectat ni la família sap com superar aquestes etapes. Quan hi ha una malaltia mental, la majoria de les vegades hi ha 3 etapes que s'han de superar. La primera etapa és la negació. Jo no estic malalt, els metges s'equivoquen, això no pot ser, ja em passarà, això és vagància. I no, quan hi ha problemes s'han de buscar solucions. Després, quan s'ha passat aquesta etapa de la negació, es va al metge i llavors hi ha la culpa. Però no hi ha culpa ni culpables. Heu de tenir en compte que en alguns casos s'ha de canviar certs hàbits de vida. S'han de portar uns hàbits de vida saludables, s'ha de portar un ritme de la son importantíssim, saludable, i aquests 3 factors, l'herència genètica per una banda, l'estrès, els dols de la vida i la manera de ser particular de cada un, ho hem de saber gestionar i no culpar-nos. La vida, a vegades som nosaltres mateixos els pitjors jutges de les nostres actituds. I hem d'aprendre a tirar endavant, a ser positius. I tots, absolutament tots a la vida ens equivoquem i ens hem de saber perdonar i estimar tal com som. Després, quan ha passat aquesta etapa de la culpa, ve l'etapa de l'acceptació.
quan és aquesta etapa de la culpa, les preguntes que em fem és què he fet jo per mereixer aquesta creu? Per què m'ha tocat a mi? Què faig malament cada dia? Vale? Després passem a l'acceptació. I hem d'acceptar que el cervell pot emmalaltir com qualsevol altra part del cos. Hem d'acceptar els medicaments. Ja ho sé que de vegades són molt agressius. Hi ha molts efectes secundaris, t'engreixen, problemes de sobrepès, es deriven amb la diabetis, perquè a vegades la malaltia mental no només és mental, també hi ha la part física. Problemes d'insomni, apnees de la son, problemes de sobrepès, derivació diabetis, problemes d'alimentació. Cada dia hi ha més persones que, per exemple, prenen aquests batuts que són energètics i d'això. I això, aquestes substàncies, igual que les substàncies de crear músculs que venen als gimnasos, porten antiansiolítics, que a vegades presos amb els medicaments que nosaltres prenem poden crear reaccions i provoquen recaigudes en persones amb malaltia mental. Hem d'acceptar els canvis de la vida. No podem deixar els medicaments de patac. Tenim la sensació de que aquests medicaments tarden uns 3 mesos a començar a fer efecte. I als 3 mesos diem, ara ja estem bé, i els deixem. I llavors això ens fa caure i tenir més recaigudes. La majoria de les recaigudes que hi ha són degut a la mala ingesta de medicaments. Prendre'ns-els aleshores. Mireu, si tenim un problema de son, ens aixequem tard. Ajuntem els medicaments d'esmorzar-nos de dinar. Fem migdiada. Tornem i entrem en una roda on tot això no ens ajuda a superar la malaltia. Perquè hem de tenir paciència. Aquestes malalties mentals són de recuperació lenta, molt lenta. Jo us explicaré, per exemple, el meu cas, els primers 5 anys de la malaltia, pràcticament no gosava sortir de casa. Per què? Per por a l'estigma, jo vaig fer el brot al carrer, i llavors en un poble com Pons em donava la sensació que tothom em mirava malament i em feia por sortir de casa i d'això. Sortia, però si anava a lleida al metge, però el que era anar a comprar encara a vegades em costa ara. Perquè a vegades tenim autoestigma. Molts cops som nosaltres mateixos els que tenim por, perquè desconeixem la malaltia mental. És una cosa que l'han ficat en un calaix i entre cometes, també fa molts anys que no s'estudiava. I això provoca vergonya, soledat, desconcert. I totes aquestes coses ens creen a vegades impotència. Impotència i a vegades idees suïcides. Pensem que el món estaria més bé sense nosaltres. I això és perquè estimem els altres, però ens oblidem d'estimar-nos a nosaltres mateixos. I ens hem d'estimar, ens hem d'acceptar i corregir bonament el que puguem. De vegades donem voltes i voltes a les mateixes neures cada dia. I això ens fa caure en un pou que no veiem la llum. Per això tenim també un apoyo, a part dels metges i els psiquiatres i els medicaments i l'acupuntura i la homeopatia, que a mi particularment m'ha anat molt bé, perquè m'ha reequilibrat el sistema nerviós. Llavors, al trobar-me més relaxada, he pogut deixar alguns medicaments sempre sota control mèdic. Però tenim les associacions. El món associatiu és molt important. Per què? Primer, cuiden a l'usuari. I l'estona que l'usuari o la persona afectada està en una associació o en un club social, la família
té temps per ella, perquè és importantíssim cuidar també el cuidador. Perquè, mireu, és com aquell conte que explica així a grans trets, no? Que un llenyataire va a esporgar un bosc, no? I el primer dia ho fa molt bé, i el segon dia li costa una mica més, i el tercer dia ja no pot. I llavors el jefe li diu, escolta, ja has esmolat l'eina, perquè les eines s'han d'esmolar, i la família i els cuidadors necessiten temps per ell. I les associacions són per això, per ajudar-los a que tinguin temps per ell, perquè coneixin la malaltia, perquè sàpiguin com s'ha de tractar, per fer xarxa també. Què vol dir fer xarxa? Les persones som com un equilibrista, que anem sota una corda, com un funambulista, no? Si aquest funambulista té una xarxa sota, se sentirà més segur, se sentirà més apoyat. Nosaltres som iguals. Si tenim una xarxa on puguem desenvolupar la nostra creativitat, on puguem desenvolupar les nostres habilitats, que tots en tenim, llavors ens sentirem més apoyats. I si un aspecte de la nostra vida falla, no caurem en picat. Hem de crear aquestes relacions, perquè per mi el que m'ha ajudat més és una ajuda que un has de fer. A vegades, per exemple, a la meva filla jo vaig estar molts dies tombada al llit que no podia fer pràcticament res, perquè a part de l'esquizofrènia paranoide vaig agafar una depressió, perquè a vegades les malalties no venen juntes, que venen associades. La meva filla em deia, mare, ajuda'm a fregar plats, a eixugar els coberts, perquè així te n'en recordaràs d'on són. Perquè la primera etapa de la malaltia és molt dura. És molt dura perquè perds la memòria, perds la noció del temps i d'això. I vam tindre que canviar els papers. Ell es tenia la roba i jo li donava les agulles. La meva filla la més petita, tenia 16 anys quan jo vaig tindre la malaltia. I aquesta ajuda em feia sentir útil. I això és molt important, perquè no em sentia arraconada. M'espavilava una mica, no? I si dius, per exemple, a una persona afectada, ajuda'm a anar a comprar, això què vol dir? T'has de vestir, t'has de pentinar, has de sortir al carrer, et tocarà l'aire i el sol i així els medicaments s'absorbeixen millor. Hauràs de relacionar-te amb la gent. En canvi, si ordenes alguna d'aquestes coses, vinga, vesteix-te, va, pentina't, el que crees a vegades és que l'usuari no ho faci i crees una discussió. A vegades fem discussions absurdes, que saber trencar la por, dir les coses amb una amabilitat ajuda molt. Però trobar l'equilibri no és fàcil. Una sobreprotecció, com que estàs malalt, ja et faig l'esmorzar, te'l porto al llit, no sé què, crea desídia. Com que estic malalt, ja m'ho faran. I una exigència massa gran, vinga va, provoca angoixa i provoca estrès. I nosaltres hem d'evitar les situacions que ens estressin. Encara que estiguem en temps de crisi, heu de tenir en compte que hi ha recursos. Utilitzeu les associacions, coneixeu-les. Les del càncer, les del sida són conegudes, però les nostres no en són gaire. A la província de Lleida hi ha 8 associacions de malalts mentals que estan reunides en un grup que es diu
Salut Mental, Terres de Lleida. Aquest grup funciona i funciona molt bé i es coordinen tot el territori. Després pertanyen a Salut Mental Catalunya, que coordina tot lo de Catalunya. I Salut Mental Catalunya també està associada amb la FEAFES, que és l'Associació de Salut Mental de FEAFES Espanya. I llavors intercanviem coneixements. Per exemple, FEAFES Espanya ha publicat uns llibres adequats perquè les persones afectades sàpiguin explicar als seus fills què és una malaltia mental, perquè a vegades ens trobem que els pares estan afectats d'una malaltia mental i no saben com explicar-ho als seus fills. Però sobretot no hem de tenir por ni vergonya. Al llarg de la humanitat hi ha hagut sempre persones amb trastorn mental. Dalí, Van Gogh, Edward Munch, Charles Chaplin, John Nash, Premi Nobel de Matemàtiques, Syd Barrett, Joana d'Arc, etc. Segons l'època i la història, se'ns ha tractat de déus o xamans, i segons l'època, de bruixes i se'ns ha cremat a la foguera. Les persones que patim un trastorn mental no volem ser ni déus ni xamans, però tampoc volem que se'ns cremi a la foguera de la indiferència, de la soledat, del rebuig, de la reclusió en un hospital psiquiàtric per tota la vida. Som persones vàlides i tenim les nostres virtuts i els nostres defectes, com tothom, i ho hem de saber potenciar. Demanem un tracte just i equilibrat. La justícia, de vegades, és la primera que ens estigmatitza, perquè no hi hagi una pena tan gran, diem, és malalt mental, i redueixen la pena. I això no ens ajuda al nostre col·lectiu. En aquests moments estem lluitant contra el projecte de llei del Ruiz Gallardón, que torna a la psiquiatria 30 anys enrere. I volen ficar, a vegades, presó preventiva als malalts mentals pel sol fet d'estar malalts. I això no ens ajuda gens. Des de diverses organitzacions, com per exemple Obertament, estem lluitant contra això. Però hi ha una discriminació que és global. Si parlem del treball, hi ha un estudi que diu que el 28% dels empresaris no entrevistarien amb una persona que tingui malaltia mental. Ja no és que no l'agafin, és que ja no voldrien ni entrevistar-la. A l'escola, als medis de comunicació, un 51% de les notícies tracten els malalts mentals com a persones violentes. I això no és així. Jo estic ara intentant lluitar, i també m'han dit d'Ondaració que també ho feien, contra els ingressos involuntaris, perquè vinguin els metges, els primers d'arribar són els Mossos d'Esquadra, amb una parafernàlia de sirenes i de soroll, uniformats. Per què vos tracten com a delinqüents? El que som malalts. I ens haurien de tractar així. Això què fa? Que la persona afectada se senti encara més alterada i crea un estigma a la família i a l'entorn, que després, quan aquesta persona surti de l'hospital, li és molt més difícil tornar-se a relacionar amb els veïns del poble, perquè ja s'ha creat aquella etiqueta, ja s'ha creat aquella por. Jo també formo part d'Obertament. Obertament, potser heu vist als CAPs aquest cartell penjat. És un grup
que vam formar unes 30 persones d'arreu de Catalunya, totes elles afectades, amb la col·laboració de professionals i amb el suport de l'obra social La Caixa, que lluitem contra l'estigma. I com ho fem? Ho fem amb 3 vessants, no? Hi ha un equip que es diu Alerta Estigma, que intentem buscar les notícies dels diaris, de la tele, de les pel·lícules, de les obres de teatre, i si tracten d'una manera correcta, la comissió creu que ho tracten d'una manera correcta, els hi fem una alerta positiva. Els hi donem les gràcies per la manera de tractar-ho. I si ho fan d'una manera negativa, els hi demanem que corregeixin les seves actituds. Perquè jo crec que el llenguatge és una part important de les etiquetes, no? I llavors aquesta alerta negativa acostumen acompanyada d'un folleto que estem acabant de redactar, que hi ha les bones pràctiques pel periodista, les paraules que són correctes i com ens agradaria ser tractats. A vegades ens fa cas i de vegades no. Un altre equip és el de portaveus en primera persona. Des de les universitats de Barcelona ens han format amb uns quants per anar als medis de comunicació, a la tele, a la ràdio, a la premsa, allà on vos demanin, per donar testimoni de les coses que a nosaltres ens semblin que es poden corregir i millorar, sempre amb un to positiu. I fem això, campanyes de sensibilització per tot arreu. I després hi ha un altre de sensibilització i formació específic que vam centrar. La campanya la volíem centrar amb els nois de batxillerat, de primer i segon de batxillerat. Però no ens van sortir instituts que estiguessin interessats en el tema. De moment no ens n'ha sortit cap. I ara ho fem a les universitats. Jo he anat a la Universitat de Lleida amb els de 5è de Medicina a donar-los el meu punt de vista i la meva opinió com a persona afectada i explicant que a vegades l'estigma, la discriminació ens fa més mal que la mateixa malaltia. I ara he d'anar a la de psicologia i he anat a València i a Valladolid i fem això, no? Anar sensibilitzant, perquè l'educació ens interessa moltíssim. Mireu, hem de ser conscients que el cervell pot emmalaltir i hem de saber gestionar les emocions, la ràbia, el dolor, la mort d'un familiar, la mort d'un amic, la separació d'una parella, i gestionar això creiem que des de les escoles s'ha d'ensenyar, perquè a vegades donem molts coneixements a la canalla, però a viure amb un mateix i a viure en l'entorn social no els hi acabem d'ensenyar. Hem de tindre més activitat social i més oci positiu, perquè són recursos davant de la soledat. Perquè moltes persones amb malaltia mental estan soles i tenen un alt risc d'exclusió social. I si tinguessin aquesta xarxa que parlàvem abans, aquesta xarxa inclusiva, no tindrien tants problemes a la seva vida. La malaltia mental afecta a tots els nivells de la societat. Metges, advocats, dentistes, mestres, treballadors d'obra, peons, pagesos, i també afecta la canalla. Cada dia hi ha més casos de bulímia, d'anorèxia, de bullying. Bullying em refereixo a la pressió que fan a vegades els companys perquè estàs una mica... Abans era el gafites, no? Perquè anaves a ulleres. Hiperactivitat. I tot això també s'ha de tindre en compte i s'ha de tractar. Perquè com més tard
s'agafi, es detecti, més que detecti, s'especifiqui que hi ha una malaltia mental, més difícil és de sortir-ne. Perdoneu. Bé, és igual. Jo demano a les administracions una bona educació emocional. Que les escoles serveixin una educació per la vida. Que els jocs serveixin per guanyar i per perdre. Per aprendre aquestes coses bàsiques. I els mòbils i els ordinadors, quan juguem pels mòbils i pels ordinadors, perdem el gest, perdem la mirada, perdem el contacte humà. I això cada dia els infants crec que les pròximes generacions ho trobaran a faltar. La tele, mireu, jo sempre em faig una pregunta. Un nen de 7 anys, creieu que té la capacitat de diferenciar el que és un telenotícies del que és una pel·lícula de guerra? Estem creant una generació de gent confusa, on la violència és gratuïta. Els medis de comunicació crec que hauríem d'educar i reeducar-nos en valors universals. L'amistat, la companyia, la comprensió, el respecte a la diferència. Sabeu el que és per un malalt mental que algú et vingui a fer una estona de companyia, a mirar unes fotografies de moments feliços, perquè aquestes connexions del cervell, quan estan basades una part en la serotonina, que la serotonina és la substància que ens fa sentir més o menys feliços. Com més en tenim, més en generem. Repassar unes fotografies o una revista, o compartir un cafè amb un amic. Abans es anava a fer companyia als malalts. Ara això es perd i no ho hem de perdre. Hem d'ensenyar als petits a ser responsables i conseqüents amb les seves actes. Perquè com més ploren perquè volen els pantalons de moda. El mòbil, abans quedàvem amb la gent. Ara et trobes una criatura que surt de l'escola i al cap de 5 minuts està quedant a la companya a veure si surt o no surt. No podíeu quedar abans. I estem perdent aquest contacte humà. Però tot això s'ha de fer amb unes paraules que estan molt de moda, però que a vegades es poden entendre fàcilment. Amb empatia. Què vol dir empatia? Posar-se al lloc de l'altre. Però no pensar com tu penses, sinó respectar la seva manera de pensar. Amb assertivitat, és a dir les coses ben dites, sense crits, sense sorolls, sense insults, sense faltar el respecte a l'altre. Hem de respectar l'espai vital. Tothom necessitem el nostre espai de reflexió, el nostre espai de solitud, de pensar, i s'ha de respectar. Per exemple, al meu marit li encanta mirar el futbol. A mi no m'agrada. Jo respecto que ell miri el futbol i jo me'n vaig a pintar, a escriure, a cosir, a llegir. Hi ha d'haver un espai on tots estiguem junts, però un espai perquè la persona pugui realitzar els seus valors, les seves coses, els seus hobbies. Hi ha una altra paraula que també s'està ficant molt de moda, que es diu resiliència. Què vol dir resiliència? Imagineu-vos una pilota de goma, no? La xafem, o un coixí. El xafem i torna a posar-se puesto quan el deixem. Però resiliència és això, la capacitat de ressorgir, de tornar a sortir de les seves cendres de la persona. I cada qual té la que té. Hi ha persones que
els problemes de la vida, els dols de la vida, els superem molt ràpidament. Hi ha problemes, hi ha persones que els hi costa molt, però hem de posar-hi voluntat. Voluntat perquè a vegades no surten les coses bé la primera. I ho hem d'intentar, i ho hem de tornar a intentar, però no utilitzar les mateixes coses. Si una cosa veus que no et funciona, has d'intentar canviar-la i posar-hi això, esforç i voluntat. Perquè avui en dia s'ensenya a competir, a ser el millor, a ser el més gran, però no s'ensenya a compartir. I compartir vol dir estar junts però repartir, ajudar-nos, compartir, partir amb. Però hi ha unes línies vermelles que no podem superar, com per exemple les drogues i l'alcohol, sobretot a menors de 12 i 13 anys. I l'agressió física i psíquica a les persones. Aquestes línies no les podem permetre i no les podem traspassar. Perquè hem de valorar a les persones per les seves capacitats i moltes vegades les valorem per les seves mancances. S'ha de desenvolupar la creativitat. Mireu, quan hi ha una malaltia mental, el cervell a vegades s'atrofia, es paralitza una mica, ¿vale? Però això no vol dir que es paralitzi del tot. Per exemple, una persona cega desenvolupa més el tacte i l'olfacte. Una persona sorda se desenvolupa més la intuïció i valora més els gestos i les mirades de la gent. Doncs les persones amb malaltia mental se'ns desenvolupa la intuïció i la creativitat. I aquestes eines les hem de saber desenvolupar. Llegir, pintar, escriure, fer jardineria, cosir, brodar, música, treballs manuals, esport, ioga. Tot això farà que ens sentim més bé amb nosaltres mateixos. I a vegades és tan fàcil com ara que hi ha la primavera anar a donar un tomb pel camp. Aquella estona penses en unes altres coses, crees serotonina, et sents més feliç. Hem de potenciar l'autoestima, sentir-se bé amb un mateix. I hem de treure'ns de sobre l'autoestigma, les etiquetes que nosaltres mateixos ens posem. És a dir, no puc perquè estic malalt, perquè ara fa fred, ara d'això. No. Hem de desenvolupar-nos com a persona. Mireu, jo sempre dic que en aquest món he vingut a prendre lliçons. I no sé ni qui, ni quan, ni on em donaran una lliçó de vida. I a vegades, a les persones que estan a l'associació, per exemple, m'han ensenyat una tendresa, m'han ensenyat un carinyo que a vegades és difícil de trobar a la societat en general. Perquè hem d'empoderar-nos. Què vol dir empoderar-nos? Prendre el nostre propi camí a la vida. Lluitar pel que creiem. I lluitar que ho podem fer. Perquè quan hi ha una persona afectada, tot l'entorn canvia. I tot l'entorn està malament. No pateix només l'afectat, pateix la família. I hem de saber donar la mà. I això les associacions ho trobareu. Perquè sobretot el que acostuma a passar és que hi ha una falta de comunicació. I es revolucionen tots els sentiments. Però què podem fer perquè hi hagi una bona comunicació? Primer, hem d'agafar el temps adequat. Ens fiquem a discutir i no sabem dir, vinga, parem, seiem, fem un cafè i parlem. Parlar i enraonar, que a mi m'agrada molt aquesta paraula. Què vol dir enraonar? Parlar amb raons.
No bla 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 bla, no. Parlant i enraonar. Hem de crear un ambient acollidor. Si estàs a la cuina i estàs fregant els plats o se t'està cremant l'arròs, no és el moment de posar-se a parlar. S'ha de saber dir, espera, a la nit en parlarem. Perquè a cop calent, de vegades insultem, menyspreuem, i com que no pots, com que no saps fer res, i aquestes coses fereixen molt la sensibilitat. Hem de ser sincers, però amb comprensió i amb respecte. No voler imposar les idees. Cada persona té la seva pròpia escala de valors. I el que pot ser importantíssim per mi, per una altra persona no té per què ser-ho. Els interlocutors han d'estar al mateix nivell. Per parlar amb una persona i crear aquest clima de confiança, no pots dir jo estic carregada de raó i tu no saps res. No. Tothom tenim que saber compartir això. Respectar els torns de paraula. Això també és important. Parlar amb empatia, assertivitat, tot això que hem dit. I mirar el llenguatge no verbal. Què em refereixo quan dic llenguatge no verbal? Les mirades, els gestos, el passa, no m'atabalis. Totes aquestes coses, perquè les persones amb malaltia mental acostumem a ser molt sensibles. I quan passem a vegades pel carrer i veiem una mirada malament o un despreci, ens afecta i ens ho quedem a dintre, no ho traiem. I quan no es treuen els sentiments, es podreixen per dintre i fan rencor i fan ràbia. I hem d'aprendre a dir-ho. Hem d'aprendre a dir no amb respecte. No hem d'acceptar totes les coses. Hem d'aprendre a dir no, mira, fins aquí arribo i fins aquí no hi arribo. Tu tens el teu espai vital i jo tinc el meu. I tenim un espai comú per compartir. Per compartir. S'ha d'aprendre a valorar els progressos. A vegades ens oblidem de dir, jolín, mireu, jo quan escric, jo cada dia escric una hora o una cosa així, no? I ho guardo. I de tant en tant ho rellegeixo. I això m'ajuda a que vagi veient com escrivia abans, què pensava i com he millorat. I això m'anima a mi mateixa. Doncs totes les persones, si jo fa 10 anys no podia portar les feines de la llar i ara puc, els companys ho han de valorar també. Jo les primeres vegades, després de sortir de la malaltia, quan salava la carn, o la feia sosa, o la feia saladíssima, o se'm cremava el dinar, i s'ho mitjava. I bueno, de mica en mica anava polint totes aquestes coses, no? Perquè hem d'aprendre a compartir per avançar. Si volem avançar hem d'aprendre a compartir, més en el moment social que està ara. Bueno, us proposo que entre tots fem pinya i no riure'ns de les persones que tenen una malaltia mental. A vegades ens en burlem, la tonteta del poble. Aquell pobre que va amb una sabata i una espardenya. I no pensem que qualsevol dia podem ser nosaltres, un d'aquests. Perquè que se't mori un fill, que tinguis un atac d'estrès, una angoixa, i totes aquestes coses creen distància i marginació. Hem de respectar el dret a la diferència, fent una societat més digna i més tolerant. I per acabar, jo us diria, davant de la por, poseu esperança, confiança i coneixement.
Davant de la discapacitat, que discapacitats en som tots una mica, perquè em sembla que cap d'aquí es veuria capacitat per portar una nau a la Lluna. Per tant, en un aspecte o altre de la seva vida, tots estem discapacitats. Hem de ficar autosuficiència. Dir a la persona que ajudar-la, no donar-li el pa cada dia, sinó dir-li, vinga, aquí tens les eines, sembra. Aprèn a fer les coses per tu mateix, perquè ens hem de reeducar de vegades. Davant de la vida, posar il·lusió i voluntat. Davant de la pena, alegria. Davant de la soledat, companyia i amistat. Jo també us volia dir que he escrit 2 llibres que estan aquí a la vostra disposició per si algú li interessa. I el primer, Esquizofrènia, locura en realitat, és l'experiència del que a mi em va passar. O sigui, jo tenia 3 fills adolescents en aquella època i em vaig començar... Tenia molta por que els meus fills caiguessin al món de les drogues. De la por vaig passar a l'obsessió. I de l'obsessió, la que vaig caure malalta va ser jo que vaig fer un brot psicòtic. Veia drogues per tot arreu. Llavors explico tot aquest procés, explico l'estat internada a l'Hospital Psiquiàtric de Santa Maria de Lleida i després la lenta i progressiva recuperació i les coses que a mi m'han anat bé a la vida. Explico el brot psicòtic tal qual el recordo, perquè el recordo perfectament. I l'altre és l'exposició de pintures que vam fer a Cervera i és la... explico a través de les pintures una mica les eines que a mi m'han anat bé per superar la malaltia i dono unes petites reflexions en català i en castellà. I només em queda ficar-nos a la vostra disposició per si hi ha alguna pregunta o amb el que us puc ajudar i Molt bé, Mercè. A tothom i et felicitem. Obrim un torn de preguntes. Jo voldria fer una pregunta. Aquí s'ha parlat sobre les associacions, diguéssim, l'autoritat que tenen les persones afectades amb les associacions. I les associacions, expliqueu-nos una mica què fan pels familiars d'aquestes persones. Bé, les associacions, la nostra, de salut mental en Daració, té creat, que després ho podeu recollir d'aquí, aquest grup que es diu Grup d'Ajuda Mútua, on els familiars en formen part i tenen una trobada cada 15 dies. Abans d'entrar tenim una psicòloga on recull a través d'una entrevista si és convenient o no en aquell moment per la situació que formi part d'aquest grup i a partir d'aquí actualment ja hi ha 2 persones dinamitzadores que han fet cursets i s'han preparat que porten el grup elles mateixes. Aquest grup està obert, actualment som 11 persones i amb possibilitat de que es pugui augmentar. Un dels objectius de la nostra associació precisament és aquest, que la Mercè ho ha recalcat molt bé, que és molt important cuidar el cuidador i trobar-te amb un grup de persones que tothom té el seu problema i posar-ho en comú, això és motiu també d'ajuda i d'enriquiment els uns als altres. I això alguna altra associació també ho té, però sobretot la nostra insisteix i treballa en aquesta línia. Molt bé. Vinga, és qüestió de trencar el gel i anar preguntant a la Mercè què tenim aquí. Senta't. Crida una mica. Sí, al principi has parlat de moltes xifres. Molta gent molta.
Lleida pot rebre, pot canalitzar tanta malaltia? És per això que vam fer l'estudi, perquè Només hi ha desconeix... l'Hospital Santa Maria, que no n'hi ha cap més. Hi ha l'Arnau i el Santa Maria. I Sant Joan de Déu al Sant Joan Macelles. hi ha recursos, Hi ha recursos. No són suficients, no són suficients. Per tanta gent és molt poc. Molt pocs els recursos que hi ha. Per això treballem a nivell, el que és l'Associació de Salut Mental Terres de Lleida. Per això ens vam associar per poder anar a les administracions a fer pressió. Hi ha diferents tipus de recursos, però hi ha una llista d'espera molt gran. Hi ha pisos tutelats, no sé si a Targa en teniu. A Targa sí, a Cervera no. Jo el que volia dir, contestant també, que hi ha una altra cosa també per treballar en una línia comú, perquè la malaltia mental a partir de la federació també, tothom ho veu clar, que independentment no es pot treballar, s'han creat les taules de salut mental. I aleshores hi ha una taula que és Urgell-Segarra, on hi ha periòdicament, cada 2 mesos, es fan unes trobades i es posen en comú els problemes relacionats amb la malaltia mental i participen no solament les associacions, sinó els polítics, consells comarcals, ajuntaments d'Urgell i Segarra i els responsables de la psiquiatria i psicologia, diríem, dels CAPs, coordinats i molt a poc a poc, sembla que es tendeix cap aquí, és a dir, de treballar conjuntament l'aspecte social i l'aspecte de malaltia. Sembla, però bueno, jo penso que Déu-n'hi-do el que s'ha fet, que deies tu, Mercè, abans, no? Sí, s'ha fet moltes coses, el que passa que, clar, no hi ha recursos i això ho notem tots, i la malaltia mental, vull dir, cada dia hi ha més gent i cada dia hi ha més retallades, vull dir, això és evident. Però hi ha moltes coses, com aquests grups d'ajuda mútua, també els intentem fer als usuaris, no? Els usuaris, per exemple, jo dic l'associació de salut mental La Noguera, que és el que conec, no? Fem educació emocional, fem ioga, col·laborem amb totes les fires i a tots els actes que se'ns demani. Clar, això què fa? Dius, va muntar la paradeta en una fira. No, vol dir que la persona, els afectats, tornem a sortir al carrer, i tornem a sortir en grups, i donem la cara. Per què donem la cara? Donem la cara perquè els meus fills es van estar estigmatitzats pel fet que jo tingués una malaltia mental, perquè a l'hora de treballar, a l'hora de llogar un pis, quants costa de llogar un pis per una parella de persones amb malaltia mental? Però tenim dret a les nostres relacions, tenim dret a la nostra sexualitat, tenim dret a moltes coses i hem de saber organitzar-nos per ajudar. I a vegades és això, i col·laborar entre el que hi hagi. Nosaltres, des de l'associació, podem dir que gràcies als associats, l'associació va néixer el 2006, rectifica't si m'equivoco d'alguna cosa, perquè ho dic una mica de memòria, el 2006. Gràcies als associats, que en aquest moment em sembla que ratllem als 80-81, anem fent petites coses. El que ha dit ella, que hi ha recursos, per exemple, Targa ja té algun pis tutelat. Cervera té un pis que està preparant el pas previ a poder anar a viure en un pis amb un projecte que se'n diu Compta amb mi, on es fan uns tallers d'autoestima, uns tallers de cuina, uns tallers de menjar saludable. I per un altre cantó té un altre projecte que és aquest, ara em toca a mi, que els malalts setmanalment es troben amb una tallerista musical i és ja el 3è any que ho fan i han sigut capaços ja de crear un grup que es diu el Boogie Boogie,
de persones amb malaltia mental que toquen i s'ho passen bé i disfruten treballant. Petites coses, petites coses. Més preguntes? S'ha fet alguna cosa, tu que ens hàgim deixat. Però és que, a veure, acceptar la malaltia i acceptar els medicaments és acceptar també que durant una temporada, sobretot la primera, estarem limitats. Vale? Les relacions sexuals s'alteren. Els homes els homes tenen problemes d'impotència i les dones se'ns adelanta la menopàusia degut als medicaments. Això que comporta tot un daltabaix que és físic i és psíquic i a vegades no sabem gestionar-ho. I a vegades els metges, per dir-ho d'una manera, sobretot els de capçalera, no ens miren prou com una globalitat, no? Ens tracten la diabetis per una banda, ens tracten una altra cosa per una altra, i el que volem ser és que no som una malaltia amb potes, som persones que estem malaltes. I això és bàsic. Vull dir, i a vegades ens sentim tractats així, bueno, com que aquest està malalt, doncs deixem-lo estar, i no. I la manera de conviure en una associació pels usuaris és molt gratificant, perquè les persones afectades entenem perfectament quan un diu he fet un deliri, he fet un baixón, i a més ens ho notem a la cara. Ja veus aquell company que arribes i que et dona l'abraçada, avui estàs baixa, Què t'ha passat? Vull dir, aquest companyerisme a vegades no el trobem, si no és a les associacions. Hi ha persones que van a les associacions simple i senzillament per fer amics, perquè hi ha un problema evident de soledat. La soledat benvolguda és important, perquè ens fa créixer com a persona, però la soledat excloent, no. Totalment d'acord. Diguis. A veure, a Tarragona em sembla que fan un pla, que és que hi ha uns vetlladors que van a les cases de la gent que està malalta mental i fa un seguiment i setmanalment tenen l'atenció, me sembla, Sí, des de l'associació La Muralla. No, des de la política, des de l'assistència social o des d'on sigui, doncs cada setmana la persona que pateix una malaltia mental té el seguiment d'un vetllador o vetlladora, una persona que entra a la casa, mira si té la nevera, que fa una mica més, perquè la família el que més li fa patir, si tens un mal mental a la família, és que tu no hi siguis i allò, a veure com va, a part dels pisos tutelats o no, perquè a Ramon no n'hi ha de pisos tutelats. Aleshores, sabia que hi havia un programa que, clar, Tarragona té més recursos, té més diners perquè té més indústria, no? I llavors recordo que deien això, que una vegada a la setmana una persona de la comunitat feia aquest servei, que a més a la família també el descansava una mica, perquè si una persona no es fa el llit o aquella persona té uns hàbits higiènics dolents, perquè a vegades també passen temporades tot, si una persona externa que fa aquest suport, penso que pot ser molt bo pel mal mental, no per l'associació, sinó... Suposo que això deu ser els programes que marquen. Sí, el PSI també ho fan No, aquí. sí, ho fan aquí. Sí, el psiquiatre pot derivar. Té de derivar al psiquiatre, perquè aquest servei té de derivar al psiquiatre. Sí, perquè aquest servei moltes vegades el que el fan són els consells comarcals. Són tècnics... Sí, es fa i a tota la província també es fa. El que passa és que s'ha de demanar això. Mireu, una altra cosa que també es pot col·laborar a la ciutadania, nosaltres, a l'Associació Salut Mental La Noguera, hem rebut subvencions de l'IRPF. Aquella creueta que es marca la declaració de la renta, sapigueu que alguna cosa ens ha arribat. No per molt, però per fer precisament això, un seguiment a persones que viuen soles. Jo el que has dit tu, que la creativitat és una cosa important a la salut mental, penso que és molt veritat, no? Sí. A veure, expressar d'una manera o d'una altra, saber expressar el que sents a dintre teu és bàsic. Perquè el problema és que fem tap.
Anem acumulant tensions, no gosem a dir les coses i al final el que fem és explotar. I quan explotem ho escatxiguem tot. I saber treure això que tens a dintre, saber treure la ràbia, mireu, hi ha moments molt diferents. Bueno, aquest quadre de la portada és meu, no? Però, per exemple, aquest, no? Aquest és el cordó umbilical, ¿vale? Això sembla com un soldat amb un òvul i a dintre d'això. Aquesta explosió de color, d'expressar-te, a vegades hi haurà persones que seran molt meticuloses i amb un dibuix de flors hi passaran 2 hores. Però tornar a tindre l'habilitat amb les mans, tocar la pintura, fer aquelles coses que dius, mira, ho he fet jo. Encara que sigui un mocador, encara que sigui un ram de flors, o una jardineria, vull dir, posar-te al balcó ple de flors. Totes aquestes coses ajuden molt a la persona. I arriba un moment que, si tens un hobby, t'oblides del problema. I a vegades hem de saber crear aquesta distància, sortir fora i crear aquesta distància. Molt bé. No sé si hi ha alguna pregunta més. Tranquil·lament. I si no, potser... Si algú li... No, a mi m'ha xocat una mica que de la medicació que es prenia, que ho va compartir una mica amb la homeopatia, no? Sí. I quin resultat? A veure. És que jo no tinc gaire confiança en aquesta medicació. Bueno, jo vaig anar amb un psicòleg que era homeòpata. Vull dir, no vaig anar qualsevol, per dir-ho d'una manera, ¿vale? Llavors, la homeopatia a mi em serveix com una espècie de vacuna, ¿vale? Per exemple, a mi em costa de pujar a un avió. L'estona de l'espera i tot això em fica molt nerviosa. Abans m'havia de prendre Valium. Ara em prenc una pastilla d'homeopatia receptada per aquest especialista i la homeopatia funciona com a vacuna. I em relaxa, no crea addicció perquè són productes naturals i no m'atonte, per dir-ho d'una manera. Em relaxa però no m'atonte. El Valium m'atonte. Em deixa com adormida, com a d'això. I l'acupuntura, jo el tractament que he fet era d'estabilització del sistema nerviós. Llavors, què he aconseguit? Menys nervis, menys antiansiolítics, menys ansietat. A mi m'ha funcionat. Són coses que són lentes, no és... La homeopatia és més ràpida, vull dir, per casos puntuals funciona. Però jo he anat sempre sota especialistes. És que soc una mica reticent amb aquests productes, jo. Perquè el meu marit n'ha pres pel grip i està passant... Això ha de ser molt personal. Ha passat un grip de... A una persona li pot anar A mi, jo amb una altra no. Molt bé. Digues. No, ja ha parlat. No, vostè. Sí. Que aquí ha parlat d'educar les emocions. Jo pregunto com s'eduquen les emocions, perquè clar, els mestres, jo soc mestre, i en altres mos ensenyen, vull dir, tu aprens el que és d'ensenyar, l'assignatura que sigui, no? Català, castellà, matemàtiques, el que sigui, però mai ningú no t'ensenya a ensenyar a educar les emocions, perquè fins i tot, perquè jo tinc problemes d'ansietat, personalment, no? Llavors, a mi ningú m'ha ensenyat a com feu, com ho puc ensenyar jo. Sempre que hauria de vindre, o sigui, un mestre, jo penso que no hi ha cap mestre capacitat, ara parlo potser molt personalment, no? Però per educar les emocions, com ho ensenyes això als alumnes? Com ensenyes a que no tinguin ansietat, a que si perden el pare o la mare... Ara tenim molts problemes d'alumnes que tenen problemes seriosos. O separacions, vull dir, una separació sí, també una és separació dels pares, que la majoria, o la gran majoria ho tenen. Vull dir, és que clar, s'ha d'educar, no? Tot passa a l'escola, però és que no ens eduquen a nosaltres, no ens ensenyen a nosaltres com ensenyar
això als alumnes? Falta Des de pedagogia, l'escola. falta pedagogia. No sé, és que és molt difícil, Mira, jo És també molt difícil. vinc del món de l'ensenyament i estic totalment d'acord amb tu. I actualment estem passant a les escoles i als instituts tots els problemes que té la societat. Tots, tots. I allà ho han de resoldre i no és així. I llavors penso que la Mercè ha dit una cosa que potser l'escala de valors a nivell familiar ha de començar canviant i on ha d'ensenyar l'emoció i on ha de viure l'emoció primer que tot és amb el pare i la mare i a l'entorn familiar. I bonament tu el dia que podràs li diràs no ho facis, jo ho faria d'una altra manera, però no n'hi haurà prou. I tampoc ha de crear angoixa, jo crec, als ensenyants. Vull dir, tothom fa el millor que pot i el millor que sap. I clar, lògicament, l'educació hauria d'anar per un altre puesto. Potser, jo no ho sé, els plans d'estudi com haurien de ser, però actualment hi ha moltes experiències que van per aquí, no van amb tants continguts, però sí més valors. Potser d'aquí 5 anys farem un pas més, però anem molt a poc amb tot això. S'haurà de fer, perquè la societat ha canviat molt i el que s'ensenyava fins ara no dona resultat quan tens un nen amb un problema seriós del que sigui, no? Que fins ara no hi eren i ara hi són. Sí. Hi hauria d'haver un equip psicopedagògic molt potent a tots els centres. Ja estem amb el mateix. Però sí, estic totalment d'acord. I també estic d'acord amb el que dius tu. Que vull dir, s'han de començar a tractar des de petits els problemes i no quan després ja apareixen que és més difícil de solucionar. Però bueno, de totes formes jo acabaria amb un to d'esperança. Ai, Marta, perdona. No, o sigui, jo li volia preguntar a la Mercè si quan vas decidir prendre anar amb l'especialista d'homeopatia, si també ho vas comunicar als psiquiatres, perquè no hi haguessin medicaments que xoquessin. I respecte a el que deia la mestra, la professora, doncs penso, no sé, em sembla que hi ha psicòlegs als instituts, no? Sí, hi ha podrien impartir psicòlegs no, psicopedagogs. Psicopedagogs que no és psicòleg, no és orientador. No hi ha, però podrien fer un curs sobre emocions, no? Són molt pocs els recursos, I venen molt poques hores. I ha d'anar als 50 centres, a la seva jornada l'ha de repartir. Però podem fer un crit de lloança a l'Ajuntament, que l'Institut de Gramunt ens ha enviat una psicòloga a Joga, molt bé. que ens ve un parell d'hores a la tarda i que està fent una tasca molt bona, però ella mateixa diu que ella és una gota al mig del mar, però sí que estem intentant, i l'Ajuntament ha sigut sensible, i amb una noia de Gramunt que està fent, no sé quart de psicologia, no sé on està tenint aquests alumnes que realment ho agraeixen moltíssim. Només parlar, però només parlar. Moltíssim. Per una cosa que funciona molt bé i a més aquesta noia ho fa voluntàriament, que això és un mèrit. Estem al món de la voluntariat. Sí, va per aquí això, va per aquí. Vale, doncs ens n'alegrem molt, ojalà hi hagi una altra paraula. Jo sí que volia fer una pregunta, que heu parlat de que les associacions és un gran repte per poder tractar qualsevol persona que s'hi trobi amb qualsevol tipus de malaltia, però el mateix estigma no es pot fer una mica més gran, perquè després com enganxes aquestes persones una altra vegada amb la reinserció de tot el grup, diguéssim. Mercè mateix has comentat que inclús encara ara fer una miqueta de cosa de sortir per ponts a comprar habitualment. Llavors, clar, trobo molt bé les associacions perquè el moment que estàs baix necessites un reforç i no t'entendrà ningú millor que algú que ho està patint. Però en el moment que tu ja et vols tornar a posar, perquè és que si no ja et tornes a quedar tancat, t'estanques. Bueno, aquí hi ha dos factors. Un, si fas coses en grup, ja no estàs sol. M'entens? Ja són 2, 3, 4, una vegada uns, una altra vegada amb uns altres. I llavors el que fem a les associacions és fer coses per perdre aquesta por, aquest rebuig, no? Participem, per exemple, a la Fira de Santa Llúcia. Participarem ara per Sant Jordi. M'entens? Que ja t'ajuda, ja et vas coneixent.
I a vegades és aquesta coneixença del tu a tu la que trenca l'estigma. Perquè som tots, no fem soroll, no tenim problemes. L'altre dia va vindre la Imma Manso a donar-nos aquest reconeixement de l'IRPF. La Guàrdia Civil ens va dir, diu, però si no feu soroll, si hem passat per aquí no sabíem ni què hi éreu, no us coneixíem. I som 38 usuaris, vull dir que si sortim amb colla, vull dir, fem una mica de bulto. I bueno, és això, no? Anar trencant el gel. Ara, uns veïns, un bar d'allà al costat, ens ha demanat col·laboració per la Fira del Pernil de Balaguer. Vale? I la recaptació del que es facin de les coses va per nosaltres. Què més volem? És aquest camí, els veïns no s'enfaden, estem al costat del Capravo, vull dir que estem en un puesto cèntric, però clar, anem fent formigueta, i a vegades es convença més, si hi ha una escala, hi ha un bloc de pisos, hi ha una vivenda d'aquestes protegides, si no fas soroll, si et comportes, els veïns mateixos t'acaben reconeixent i dirigint la paraula. Molt bé, doncs si no hi ha res més, moltes gràcies Mercè, moltes gràcies a vostès per la seva assistència i fins un altre dia si Déu vol.